L'Ajuntament de Vilanova del Camí ha presentat la campanya de promoció del mercat municipal a través de l'Associació de Comerciants del Mercat Municipal de Sant Hilari. El consistori ha proposat incentius per tal d'ocupar en un futur pròxim els espais lliures que hi ha al mercat municipal amb nous paradistes. L'Ajuntament també, aquesta tardor, l'Ajuntament de Vilanova del Camí ha emprès una campanya de promoció del mercat municipal. Un mercat municipal que, com vostès saben, tenim mancances d'omplir-lo. Hem fet una campanya indicant que des de 137 euros podem tenir una parada al nostre mercat municipal, a més amb les subvencions que donem per nous emprenedors. Aquesta campanya també fomentarà l'ús de carmanyoles, que a partir del dia 8 amb la regidora Carlota Silva iniciarem aquesta campanya, que també us convidem a l'inici d'aquesta campanya. Incentivem a la compra, amb la compra sostenible i regalarem des de l'Associació del Mercat Municipal una carmanyola pels clients que comprin allà. L'alcaldessa vilanovina, Noemí Trocharte, ha informat també sobre la campanya Sigues Cívic, Vilanova per viure i conviure, que vol fomentar el civisme i la convivència al municipi i té tres eixos d'actuació principals. Un dels primers és la campanya contra els excrements a la via pública, una problemàtica que genera moltes queixes del veïnat al nostre municipi. En aquesta campanya primer farem una campanya de conscienciació per després poder passar a l'aplicació d'aquesta modificació de l'ordenança. Els actes vandàlics també és una cosa que ens preocupa molt a l'Ajuntament. Gastem anualment al voltant de 30.000 euros en despeses d'arreglar els actes vandàlics, tant a la via pública, a mobiliari urbà, com zones verdes. I l'abandonament dels residus, sobretot voluminosos, també és una cosa que preocupa l'Ajuntament. Vam passar d'un dia de recollida de voluminosos al mes, mensual, a dos dies setmanals. I encara seguim tenint molts voluminosos als nostres carrers. Fer malbé el mobiliari urbà pot suposar una sanció de fins a 1.500 euros. No recollir els excrements de gos pot suposar una sanció de 750. I llançar runa, deixar la resta de la poda, els mobles vells o altres voluminosos a la vorera sense respectar els dies de recollida, es pot sancionar amb 750 euros.